vídeo. Per tant, començarem ja amb el dia 24, d'acord? Veiem que tenim obertura, el rang de pre, el marcarem aquí, vale? El preu va sortir disparat directament amunt, val? Vam tindre un trencament amb test en aquesta zona, d'acord? Tema de proporcionalitats, estaven bastant bé per poder entrar aquí, però com veiem, després d'aquest volum tan gran i aquest següent, que no ens va fer una continuació, tenia mala pinta entrar aquí, d'acord? A més el moviment tan directe. Veiem que va fer una correcció en temps i molt plana, aquest volum d'aquí és bastant bèstia, vale? Amb frenada aquí dalt. Si algú va entrar aquí, evidentment es podia fer buscant un doble sostre, però veiem que no va resultar molt, d'acord? Després el mercat es va quedar corregint en temps en màxims i per la tarda va començar a perdre amb els mínims, d'acord? Si mirem una mica la proporcionalitat d'aquest moviment, aquí hi ha un test, vale, el 50%, aquí el 38%, de poder intentar es podria intentar, val? El tema és que està bastant a l'aire, si ens guiem per alguna zona, bé, vale? I potser el test que és millor és contra aquest volum, no? Perquè aquest és el primer que tenim fort així de baixada, val? I ens ve a testejar aquesta zona d'aquí. Potser no hi arriba per un puntet o el que sigui, però bueno, podem fer... Tenim dues oportunitats aquí, val? Ja fora de mercat, aquesta última, amb el tancament, i per això, amb això acabem el dia 24, vale? Anem al dia 25, val? Tenim el rang de pre, d'acord? Marcarem ara aquí. Vale. Rang de pre, moviment alcista i bastant volàtil així en l'obertura. Tot i això, controlant que a les 9 el que ens ha fet és dilatar al mínim. Aquest rang està mal tirat perquè he agafat la vela de les 9. Vale, un segon. A veure si el modifico bé. Així. Veiem que l'obertura de mercat ha sigut dilatant-nos al mínim i anant ràpidament a màxims, val? Jo crec que aquí potser ens està deixant un PDB i ens està quedant aquí, anem a analitzar-ho, a veure si estic en el correcte. Sí, bueno, més o menys ens està deixant un PDB, val? Estaria millor suportat així contra una zona així, però sí que és un lloc que l'han frenat, ens l'han dilatat i després ja no hi torna, val? Posteriorment tenim aquest trencament i veiem el test aquí en aquest màxim d'aquí, vale? De després d'obertura. D'acord? A veure... Vale. Màxim i el test aquí. Tema de proporcionalitat, tenim que ens uneix aquest volum d'aquí amb el 38. Vale? El problema és una mica en quin moment entrar. Val? Aquest, després tenim la correcció fins aquí, ens queda bastant just per mantenir el ràtio, vale, de l'entrada. Posteriorment ens fa màxim, aquest màxim ja ens ha de fer pensar malament una mica, aquí veiem que aquest ja no hi arriba, i aquí ja tenim bastant clar el gir de mercat, val? Veiem que aquí baixa, tenim el primer volum baixista ja, d'acord? Que el tenim aquí ja tenim una no demanda, i quan cau i ens ve a testejar això, vale? Jo crec que aquesta era la primera opció ja per ficar-nos a curt, d'acord? Posteriorment ens trenca, aquí el test aquest és bastant complicadet, val? Per entrar-hi, tot i que ens fa un nou mínim, i veiem que quan ens torna a pujar en aquesta zona, el peu torna a ser frenat, però ara ja no hi continua, per tant es queda bastant pla, a descansar, d'acord? Posteriorment veiem per la tarda, vale? El moviment d'obertura, baixada, bé, no m'acaba d'agradar molt, no? Potser fins que no fa aquest trencament d'aquí, ens està trencant el mínim que ens ha generat, vale? A les 3:30 amb l'obertura de mercat, vale? Tira cap dalt, estava en aquesta zona així una mica pensant, i veiem que aquí ens ho fa amb un A, amb un B, perdó, i sobretot aquest C ens pot anar bé
marcant que aquesta zona ha sigut forta aquí en frenada i aquí en frenada. Vale? Continuem cap aquí i anem ja aquí. Dia 26, vale, d'octubre. Doncs res, tornem a marcar rang de pre. D'acord? Tenim el trencament, veníem, perdó, que agafava l'extensió, des d'aquí dalt el moviment, d'acord? Se'ns queda amb un 38, una cosa així, vale? amb el mínim del rang de pre, en proporcionalitat, baixada, i aquí ja més complicat ja, perquè el trencament ha sigut bastant dolent per ficar-nos aquí, però veiem que sí que en tot moment el moviment era curt fins que fan aquesta acumulació aquí baix, val? Crec que queda bastant clar que hi ha diverses veles seguides amb bastant de volum, d'acord? Posteriorment aquesta d'aquí fa olorar malament, molt petitoneta amb molt de volum, i ens implica que pot vindre un gir de mercat. Com veiem així posteriorment, vale? Ens està fent ja els màxims i s'està testejant tota aquesta zona d'aquí i després els primers volums cap a l'alça. Vale? Veiem aquí, trencament, test en aquests volums d'aquí, d'acord? Marcaré per si no queda molt clar. Vale? I per fi ens marca aquests màxims del rang. Vale? Ens els trenca i ens els testeja per sobre. D'acord? Bé, en aquesta tarda s'hagués pogut aprofitar per fer alguna coseta. D'acord? Anem a dia 27. Moviment molt directe pel que veig, d'acord? Marcar una altra vegada el rang. Vale? Seria això, moviment baixant fins a la zona d'obertura, trencament directe a dalt amb una paradeta aquí, vale? I ràpidament ens demostren que no hi ha demanda, o sigui, ha sigut un moviment per caçar i tornar cap a baix. En fi, veiem que amb res han desfet tot el tram, no? Llavors, molt de cuidado amb aquests moviments, vale? Evidentment, si et fiques a favor, te donen punts, però és una mica loteria perquè t'estàs ficant a favor sense ni cap retrocés ni res que t'ho indiqui, d'acord? Frenant una altra vegada baix i, bueno, marejant per aquí, d'acord? Per la tarda, no estic veient res, sincerament, vale? El preu molt lateralitzat, molt rangaritzat, veles amunt, veles avall, malament, a mi no m'agraden aquests moviments, vale? I amb això acabem el 27 d'octubre, d'acord? Ara aniríem a 28, val? Veiem aquí, vale. Marcarem el rang de pre una mica i veiem que van obrir directament a la baixa a fer una acumulació, ens va vindre amb un PDB inclòs, aquí el veiem, vale? I res, llavors es va quedar aquí, va fer un retrocés al 62 de tota la baixada, vale? Però quan va tornar a anar als mínims ja res de res, vale? Com podeu veure, es va tornar a quedar també en aquesta zona que ens marca el PDB, per tant això ja no és continuació, sinó ha sigut una zona d'acumulació que hem tingut aquí, bastant forta, d'acord? I que posteriorment ens ha fet girar el mercat. Val? Han anat a buscar aquí uns stops, unes contrapartides i han preparat un altre moviment, d'acord? I això ja posteriorment a la tarda, no sé si hi havia alguna notícia o alguna cosa, però veiem aquesta baixada amb aquest moviment així, penso que era alguna de les FOM o no sé què, o no ho sé, la veritat és que no ho sé, però veiem que aquí va sortir un volum constant amb veles amunt i veles avall, i a més amb aquest segat que hi ha abans, això és, a part de que estàvem fora de l'horari de mercat, ja és indici de que hi va haver alguna cosa, alguna notícia. Bé, seguim. Ara ja estàvem al 28 i fem el salt el dia 31, vale? Això ja seria aquest dilluns. És que quasi ni marcaré el rang de pre perquè el rang de pre és quasi el lateral que estem veient, val? No estic veient cap tendència, preu amunt, preu avall, preu amunt, preu avall, per tant res a operar, val? Durant tot el dia. O sigui, veiem que s'està movent entre els mateixos punts. Per tant, res a fer, d'acord? Anem directe ja a l'1, a veure què ens va mostrar l'1. Bé, tenim aquest màxim d'aquí, a l'hora d'obertura, vale? I el rang de pre ha sigut aquest, d'acord?
Ens han dilatat, han tornat al punt d'inici, vale? Aquí una falsa enganyada pels que se fiquen aquí de bones a primeres, val? Sempre és millor que hi hagi una zona, suposo que també ens era una mica proporcional, amb molt de cuidadet, vale? Es podia caure aquí, jo crec, potser. A mi em faltaria veure... Bueno, és el que diem, no? És el primer impuls. Doncs ens esperem que n'hi hagi un altre i segur que tindrem més seguretat, no? En aquest cas veiem l'altre ja se'ns en va molt la mà. Aquí volum molt constant i no progressa igual que ho ha fet aquest tram, molt de cuidado, zona ja acumulant i se'ns en va amunt. Quan torna a baixar i a caure, fixem-nos on se'ns queda, vale? A la zona de frenada aquí. Per tant, és bastant difícil, però el que estic veient aquest dia a mi no m'acaba d'agradar. Aquest retrocés deu ser proporcional a tota aquesta caiguda, val? Però no m'acaba d'agradar. Potser així gràfic parat potser es veu bé, que es pot entrar aquí o així, però estic segur que a gràfic obert, o sigui, no ho pinta tan bé, d'acord? Després la baixada aquí molt solapada, res de res, i la tarda... A veure, la tarda... Baixada, test, sí, semblen test, però aquí fa falta veure els rangs dels volums 56-58, clar, és que estem parlant de 4 puntets en cada test, no acaba de ser molt operable, val? És el que veig jo ara així a gràfic parat, perquè no hi vaig ser-hi davant, val? Anem aquí, dia 2, estem aquest dia quasi clavat com l'altre, lateral, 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 o sigui el preu amunt i avall, amunt i avall, amunt i avall, no està creant cap tendència, no hi ha mínims creixents o màxims decreixents, per tant, res a operar, d'acord? Per la tarda s'anima la cosa, pel que veig, baixa, sí, però aquest test no m'acaba de convèncer tampoc, val? No ho veig operable, la veritat, d'acord? Segons la meva forma d'operar, cadascú llavors pot fer el que cregui. Aquí em penso que hi va haver alguna notícia també, vale? Per això aquest moviment fora d'hora és tan fort i ja està, vale. Anem al dia 3, val? La veritat és que aquests dies han estat jugant bastant, amb això d'aquestes veles amunt i avall. Aquí em penso que també tenim un PDB després d'obertura. Rang de pre estava, pel que veig, ens l'han dilatat, vale? Rang de pre dilatat, pugen, baixen, ens testegen per sobre, pum, cap dins una altra vegada, val? Si ens apoyàvem en alguna zona, pues PDB clar, si no, només per això no, vale? Ens dilaten màxims, tornen a entrar dins, ens tornen a anar cap a màxims, moviments molt suïcides, val? No m'acaben d'agradar, mercat lateralitzat, em fia al cap, vale? I per la tarda, pues, 15-30, obre... D'aquí a aquí es podria fer un test, però és que hi ha tot això d'aquí al mig, m'agradaria que fos més directe, per tant, no m'acaba de convèncer, val? I amb això ja anem al 4, perdó, marquem el rang de pre, 8, bé, veiem que el preu se'ns en va cap a baix, no mostra test, torna a baixar, ens fa aquest B dilatat i ens puja quasi en aquesta zona, d'acord? No ho fa, el preu cau i aquí quan ens torna contra aquest volum, vale? Sí que tenim aquest B dilatat per aquí al mig, però l'hauríem de marcar com si fos aquest mínim, ens està desplaçant una mica la zona i ja està, però sí que en aquest volum d'aquesta frenada, vale? Perquè es vegi una mica clar, veiem que a més apoyat per aquesta zona de frenada que hi ha hagut també aquí, o sigui, ens l'han frenat aquí, ens l'han frenat aquí, però al final ha acabat trencant. Per tant, anem a mirar una mica el tema de la proporcionalitat, però crec que és correcte, vale? 61%, zona de volum, és bastant cantadeta, val? I després ja, perdó, quan hi torna ja també hem de veure que aquí l'han frenat molt, aquí els ha costat poc frenar, i bé, doncs... ens ha de fer cantar una mica que com a mínim ens hagués de perdre aquesta zona, vale? En mínims.
Després el mercat se queda ja aquí molt rangaritzat, lateral, vale? Veiem que torna inclús a baixar-nos aquí en aquesta zona de mínims, però no la perd, no molt a dir, d'acord, i res. I així va acabar el mercat, això ja era ahir. Per tant, com veiem, setmanes jo estic veient difícils, La veritat, setembre va ser molt bonic, però octubre i aquest començament de novembre no està sent molt xulo i bueno, diuen que el mercat ara la setmana que ve es pot moure amb bastanta violència pel tema de les eleccions dels Estats Units, pues, els moviments violents no seran per les eleccions, seran perquè aprofitaran les eleccions perquè la gent tindrà pànic o no tindrà pànic o el que sigui, vendrà, comprarà i ells aprofitaran per agafar totes les contrapartides que puguin i més, d'acord? I ja està, molt de cuidado, això sí, vale? No per al tema de les eleccions i tot això, sinó pels moviments forts que puguin fer i ja està, d'acord? Com si fos una notícia, si ho veiem clar i que el mercat es mou bé i com ens agrada, doncs entrem i si no, doncs ens quedem fora, d'acord? Pues no molt més a dir, moltes gràcies a tots per estar per aquí, per veure el vídeo i ens veiem la setmana que ve, d'acord? Vinga, adeu!